Contents de veure tanta gent coneguda i no coneguda que heu vingut a Vallespí de Valls a celebrar aquesta festa avui de Heavy Metal! We'll be right back.
Judas Priest, sí senyor. Bueno, som els Motor Priest, per si algú no ho sap. Teníem la pancarta preparada, però amb aquest fons tan bonic de sala de control no hi ha res a fer. Ja està bé, eh que sí? Volíem dir que li podem dedicar aquest concert a en Juan José, que era un membre de la comissió. Ok. Yeah.
tema de Deep Purple. Bueno, seguim un altre tema de... De no us diré aquí... Ha parlat d'una noia, però en realitat el títol... És un país on els fills de puta del món van amagar-nos els seus calés. Panamà! Un altre per algú que està allà baix i que parla Ui, em veure fris. Ui,
Això li havíem dit a l'Àxel, si volia venir, però es veu que s'ha trencat una cama. I said,
Got ple, vinga, feu un brindis per Vespi de baix, collons. Salut, 5 anys fem, 5 anys. Per molts més. Don't want no money, you don't want no friends.
Sí, senyor. Sobre Sants, suposo que a tots els sancencs us agrada tot el barri, com el tenim, sí o no? Sí! Us agrada el barri, sí o no? Sí! Doncs que sapigueu que si us agrada aquest barri com és, l'haurem de lluitar, l'haurem de lluitar com hem lluitat Can Vies i com hem lluitat Can Batlló. I si algú no sap a què em refereixo, pot anar al centre de Barcelona, que és la ciutat que hi ha aquí al costat, anar a sopar i tornar i explicar-nos quant li ha costat i sobretot, sobretot, com s'ha sentit. Que no volem que la ciutat es governi sota la llei del mercat. Aê!
Sobretot, està molt bé per l'entorn que tenim aquí d'una sala de control, unes càmeres que us vigilen, un cervell mecànic que processa les vostres dades. Electric Eye!
You will see what we thought you need. Let me fade into.
Thank you.
Volem sentir aquest. Molta gent no el sap, però l'aprendrà avui. Yeah.
Un tema d'un grup alemany era aquest, per qui no ho conegui. Accept. Avui, quan hem vingut al carrer, ens ha fet molta gràcia. Perquè estàvem practicant un tema. Sí que estan practicant un tema i justament aquí, aquella porta d'allà, número 26, número 24, number 22, number 22, number 22, Vallespir Avenue. Vinga, nois, aquestes mans en l'aire que es puixen i cantar. Lonely. I know a place where we can go. Vallespir 22 Avenue. We'll be right back.
sí que acabem, nens. Farem una hora i pico de metal. Jo tinc la veu ja. Però bueno, encara podem fer un últim esforç. Vinga, nanos! We'll be right back.
nit. Gràcies. Com aquest, no podíem acabar el concert d'una altra manera que amb aquesta cançó. This one is called Metropolis. Concert d'aquesta nit amb els Breskit FM, que us deleitaran a tots amb Ramone, post-punk, boníssims, espereu-vos.